Ho dèiem a la portada, el Consell d'Iniciatives Locals pel Medi Ambient, el CILMA, descarta que els ajuntaments per on ha de passar la mat soterrada cobrin indemnitzacions. D'aquesta manera, l'ENS es posiciona en el mateix sentit que dies enrere ho va fer Red Elèctrica. El president de l'entitat comarcal, Lluís Lloret, ha manifestat que el soterrament ja és una gran compensació pels municipis afectats. Amb tot, Lloret considera que els alcaldes d'aquests municipis volen fer pressió per reclamar que la resta de la mat també sigui soterrada. En aquest sentit, té l'esperança que s'aconsegueixi amb l'exposició d'un estudi sobre la viabilitat de soterrar la mat al Parlament, que en principi compta amb el compromís dels diferents grups polítics per estudiar-ho. Lloret reitera que aquest soterrament és possible i viable i considera que el Parlament també ho pot veure com una possibilitat. En qualsevol cas, es tracta, diu, d'una voluntat política. En tots els ajuntaments, per instint, voldríem compensacions per tot, per supervivència gairebé. Però en tot cas, jo entenc que l'única compensació, la major compensació és el soterrar la línia. Amb això jo crec que els ajuntaments s'haurien de donar per satisfets.